Hola. Un descanso a tots. Deixi'm, senyor Floïtri, deixi'm, senyor Joaquim Forn, primer tinent d'alcalde, il·lustre regidor de Ciutat Vella, senyora Mercè Oms, senyor Ricard Barrera, gerent de l'IMPO, il·lustríssims regidors i regidores, senyor Sergio Botet, president de Botet Òptics, autoritats, família, amics, companys, clients. Gràcies per compartir amb nosaltres la reinauguració del termòmetre de Can Roquet, com també el descobriment de la primera placa del petit paisatge urbà que ens ha ofertat l'Ajuntament de Barcelona. Soc la quarta generació d'aquesta empresa familiar i en honor a la meva família, com també molt especialment al meu equip i a tots els barcelonins, m'agradaria fer una mica de memòria històrica per relatar com es va aconseguir portar aquest termòmetre fins aquí, doncs a mi mateix, tot i coneixent bé la història, encara m'impressiona. A l'any 1952, ara fa 55 anys, el meu avi Rolando Botet, juntament amb els seus germans Renato i Fernando, van inaugurar per primer cop aquest termòmetre lluminós, que té una alçada de 26 metres des de terra. És molt probable que alguns dels que estem aquí no haguem vist mai portat de l'Àngel sense el termòmetre. Però estic convençut que ningú ha vist portat de l'Àngel sense la botiga de Can Roquet, perquè va ser fundada a l'any 1902. L'any vinent farem 110 anys. Després de la Guerra Civil, els meus avis van decidir ampliar l'edifici Cotet, construint 4 trentacions. I el meu avi volia portar alguna singularitat que fes ressaltar la marca Cotet i alhora donés notorietat a la nostra ciutat. Per situar-vos una mica, als voltants de 1943, en plena postguerra espanyola i enmig de la Segona Guerra Mundial, en un moment en què les comunicacions estaven encara ben poc desenvolupades i davant de la manca de productes per vendre, els meus avis Cotet havien de creuar mitja Europa en guerra i en postguerra per anar a comprar els productes que venien després a la botiga de Barcelona. I en tornar d'aquests viatges ens van il·lusionar amb la idea de portar a la façana de la botiga de Can Roquet un termòmetre lluminós, tal com havíem vist a Copenhague o a Brussel·les. A partir d'aquí, comencen a elaborar el projecte amb les característiques d'estructura del termòmetre, mecanisme, estimació de l'alçada, en aquell moment 17,50 metres, perquè l'edifici tenia 4 plantes, i també l'interval de graus de temperatura dient per enregistrar el clima de Barcelona, una mínima de 5,0 i una màxima de 40. S'inicien els tràmits de patents i registre de programa industrial. I en instant, a l'octubre de 1944, el Ministeri d'Indústria i Comercio concedeix la patent als 3 germans. Però els problemes durant la postguerra van obligar a les empreses industrials a destinar la seva producció a necessitats més urgents, com ara la seva pròpia reconstrucció a causa de la gran devastació que hi va haver aquell any, de manera que es va haver de parar temporalment les negociacions i reprendre-les novament el 1950. Després de contemplar diverses empreses fabricants a Espanya i a tota Europa, finalment, en 1975, l'enginyer Barcelona i Simeón de l'empresa Guerin va ser qui es va fer càrrec del projecte de realització i de la seva inserció. Un any més tard, i coincidint amb una de les fets més intensa de tota la vida, es va inaugurar el termòmetre que ja va poder registrar les baixes temperatures del producte. Van arribar a Barcelona al 6,0 que el termòmetre no va poder registrar. Mai més han tornat als 6. El termòmetre ha funcionat correctament durant 53 anys. Fins l'any 2009, quan la seva maquinària interna va dir prou, i després de prop de 2 anys de remodelació, el termòmetre conserva la seva estètica exterior original. I gràcies a l'ajuda de l'Institut del Paisatge Urbà i l'Ajuntament de Barcelona, s'ha pogut dur a terme una restauració interna, modernitzant la maquinària sota criteris de sostenibilitat i estalvi energètic. Els centres urbans de la ciutat són, per norma general, els que alberguen més història, i tot i que sembla una cosa, són també els indicadors que fem servir per posar nota de la modernitat i progrés d'aquelles zones, i també de la qualitat de vida de la gent que hi viu. L'estat de l'arquitectura i el mobiliari urbà, els separadors com uns productes acuradament industrials, la vegetació que ens envolta, la il·luminació, la neteja, la seguretat, tot aquest compendi d'elements permeten dibuixar una identitat. Potser pel fet de pertany a una família de comerciants i també amb la visió que hem obtingut aquests anys de comerç, o ara com a president de Farmacèutica,
Soc plenament conscient que les ciutats les hem de cuidar i mimar, però sempre respectant els seus orígens. Doncs, qui no té memòria no té passat, i qui no té passat no pot forjar un futur. Estem molt i molt contents de poder mirar al carrer i veure només novament el termòmetre del portal i esperem que aquest símbol, que petit paisatge de Barcelona, ens porti aquest estiu a tots els comerciants molt bones vendes. Senyores i senyors, família Cotet, per mi és una molt especial satisfacció. Un dels meus primers actes i precisament estar aquí avui donant-vos suport i reinaugurant aquest termòmetre. Jo ja tinc una edat, he tingut l'honor de veure en l'any 52 al Congrés Eucarístic i he tingut l'oportunitat de veure com la inauguració d'aquest termòmetre en el seu dia va ser una efemèride en aquesta ciutat i jo que no vivia massa lluny d'aquí veníem sempre a veure el termòmetre de Can Cotet a veure com estava i el portal de l'Àngel. Això va ser un referent durant molts anys, ho ha sigut. Hagués sigut una llàstima que això s'hagués perdut. Jo crec que això va ser un gest innovador d'una família que porta 110 anys dedicant-se al comerç, amb un sentit d'empresa, amb un comerç amb capacitat de creació de riquesa, que han viscut moments millors i moments pitjors, però que han sabut i han estat capaços d'avançar, de lluitar i ser avui dia un referent a nivell d'una botiga d'òptica a nivell de tot Catalunya i d'Espanya. Per tant, això jo crec que els hem d'agrair molt sincerament. Hi ha una altra cosa important que jo voldria ressaltar, que és la col·laboració bona amb l'Institut de Paisatge Urbà, que han sigut capaços de trobar una bona col·laboració i és una bona demostració que en una ciutat s'ha de tenir un ordre, però al mateix temps que s'ha de tenir un ordre s'és capaç d'apoyar coses com aquestes. Una cosa no desdiu l'altra. I això també és un missatge important. Nosaltres necessitem que aquesta ciutat tingui un ordre, que estigui preservar el paisatge urbà i al mateix temps que això no es contradiu en determinats moments en ser innovadors, fer coses atrevides i fer-les més ara amb modernitat, de manera que hi hagi un estalvi energètic important i per tant que es facin les coses ben fetes. Avui jo voldria acabar dient unes paraules d'alabança a la família Cotet. És important que tinguem gent que estigui enamorada d'aquesta ciutat, la família Cotet n'està. És important que hi hagi famílies com aquestes que prenen la voluntat i la decisió dedicar-se al comerç, dedicar-s'hi entusiàsticament. Aquesta ciutat no seria la mateixa sense el petit i el mitjà comerç, aquesta ciutat no seria la mateixa sense les botigues, i això és molt important absolutament per tots nosaltres. Nosaltres fa molts anys, i tots els anys, que t'hi dediques, Comercia, ara Barna Centre, sapigueu que aquest Ajuntament estarà al vostre costat i us donarà suport sempre perquè el futur d'aquesta ciutat va íntimament, però íntimament lligat al comerç. Gràcies i escolta'm, enxeguem!
primera, propaganda. Jadi